Hola de nou. Benvinguts a tots i a totes a una nova entrada del canal. Avui us parlaré de l'Aesculus hippocastanum, és a dir, el castanyer d'Índia comú. La seva acció farmacològica és la següent. És un tònic venós o vasoprotector que aconsegueix disminuir la viscositat de la sang, tornant-la més líquida, i redueix el temps de sedimentació, provocant una descongestió dels vasos sanguinis, i augmenta la resistència capil·lar gràcies a l'acció de l'escina i l'esculòcit. L'escina, a més, té propietats antiinflamatòries i controla la permeabilitat dels vasos, activitat antiedematosa. En conjunt, realitza una activitat antivitamínica P. Els saponòcits faciliten la difusió d'altres principis actius que són aplicats per via tòpica. Els tanins donen un efecte astringent. Pot aplicar-se en forma de pomada via externa, ja que redueix el diàmetre de les venes, disminuint la inflamació provocada per varius, flebitis, insuficiència venosa i altres trastorns circulatoris, com per exemple els edemes, l'equimosi o la cuperosi rosàcia. Al ser un potent vasoconstrictor, es fa servir envers les hemorroides per reduir el seu volum, al tenir una elevada turgència, i alleujar el seu dolor. L'extracte sec es prepara en forma de càpsules que s'ingereixen per via oral, en casos de fragilitat capil·lar, epistaxi, metrorràgia o dismenorrea. També es fa servir per tractar problemes circulatoris, varius, flebitis o crisis hemorroidals, realitzant una funció de drenatge, i normalment s'administra en forma de gotes i associada amb altres plantes. Se solen prendre aproximadament 10 minuts abans o 30 minuts després dels àpats i allunyats de les infusions. Segons la nova legislació, no es poden preparar gotes complexes a la farmàcia. Només alguns laboratoris ho poden fer. No és recomanable en cas d'embaràs, lactància o nens menors de 10 anys. Tampoc per la gent que està tractant-se amb anticoagulants, com ara l'aspirina o la warfarina. L'efecte secundari més comú és la confusió de les seves llavors amb la del castanyer o castànea sativa, que pot provocar gastroenteritis, midriasi i somnolència, perquè la closca del fruit és tòxica. Els saponòcits poden produir irritació de les mucoses digestives i els escalòcits són capaços de produir dermatitis de contacte. I fins aquí l'entrada d'avui. Ens trobem de nou en noves entrades. Gràcies per ajudar-me a difondre i fins aviat. Adeu.